Des de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, a través de la Regidoria d'Igualtat i Feminismes, estem portant a terme un programa de canguratge per donar suport, sobretot a la conciliació familiar. Amb infants que van de 3 a 12 anys és possible tenir tota una sèrie d'activitats i alliberar el temps de les famílies del nostre municipi, especialment de les dones, que són les que ens dediquem moltes vegades al temps de cura. Tenim des de jocs de cartes, contes per dibuixar, per pintar murals, fins a jocs de construcció més simbòlics i ens adaptem una mica a tot allò que vulguin en aquell moment. Normalment és un joc lliure, però intentem acompanyar-los i estar amb ells en tot moment. També fem servir el pati de l'escola, que ens serveix molt per airejar-nos, per canviar una mica d'entorn, serveix per passar l'estona d'una altra manera i fer jocs més cooperatius. Luditemps és un espai de jocs i cures infantils que està disponible tots els dissabtes de 9 a 2, tant a Ribes com a les Roquetes. Si encara no has fet ús d'aquest servei, només has de reservar la teva plaça.